I en cultura, el cicle de conferències de la càtedra Hipòlit Nadal i Mallol de la UDG va impartir una altra conversa sota el nom de l'ofici del periodista. Segueix el cicle de conferències i converses de la càtedra Hipòlit Nadal i Mallol de la UDG, al Casino de Girona. En aquesta ocasió, la conferència, sota el nom de l'Ofici del Periodista, impartida per Jordi Grau, president de la Junta del Col·legi de Periodistes de Catalunya a Girona. Dins del cicle organitzat per la càtedra Hipòlit Nadal, avui tractaven de l'ofici de periodista i havia de venir en Josep Cuní, però amb la mort del papa de Roma l'han enviat precisament a Ciutat del Vaticà i llavors el que he fet jo com a president del Col·legi de Periodistes de la demarcació de Girona, diguem-ne, és intentar substituir-lo explicant què és això de l'ofici de periodista. I la idea és que l'ofici de periodista no és res més que tenir molta curiositat per les coses, per intentar explicar-los i perquè en base al Codi Deontològic del Col·legi de Periodistes intentar transmetre en aquesta època en què tenim allaus d'informació doncs que el periodisme, intentar explicar que el periodisme ha de ser el que tingui la credibilitat suficient per arribar als ciutadans. Jordi ha posat en valor l'ofici del periodista i la defensa del Codi Deontològic. També ha admès que en el món periodístic no ens ha de fer dubtar les diferents interpretacions dels fets, sempre i quan siguin verídics. Ha destacat la necessitat del periodisme ben fet en un món que volem que sigui lliure i honest. Ens han canviat les eines, però és evident que les bases del periodisme han de ser més fortes que mai, perquè en l'època de les fake news, de les mentides o de les mitges veritats, el periodisme ha de sobreviure per tal de tenir informada a la ciutadania. La presentació ha estat en mans de Lluís Costa, director de la càtedra.